Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada i benvinguts a este temps d'actualitat que en aquest cas anem a centralitzar a la ciutat d'Oliva. Avui tenim la visita del seu primer edil, del seu alcalde, que saludem a David González. Molt bona vesprada, gràcies per acostar-se així als estudis del grup Radio Gandia. Hola, bona vesprada, gràcies a vosaltres. El motiu és xerrar un poc de com està la situació d'Oliva i també pues, de l'inici de la legislatura i tots els inconvenients que ha hagut per a formalitzar el pacte de govern amb el Partit Socialista. Senyor David González, una altra legislatura que comença complicada, sembla que no li ho fiquen massa fàcil. Les circumstàncies, estic parlant. Bé, en qualsevol cas, les circumstàncies són les que són. La ciutadania, al final, emet democràticament el seu vot i el que hem de fer els polítics és pues, treballar amb el capital polític que hem rebut i que ens ha donat la ciutadania. Per tant, jo crec que, en fi, de poc val queixar-se de les circumstàncies. Són les que són i el que hem de fer és aprofitar, insistir, tot el capital polític que hem rebut per a millorar i per a treballar per la nostra ciutat. Per tant, en fi, els inicis de legislatura pues, poden ser en fi, més tranquils, o poden ser menys tranquils, però en qualsevol cas el que compta, més que l'inici, és com acaba la legislatura i què s'ha aconseguit al llarg d'aixòs 4 anys. Bé, de moment la legislatura ha començat en un pacte, entre cometes, sorpresa amb el Partit Socialista. Sí, ha sigut un pacte de sorpresa, efectivament, perquè la investidura se va produir, va tindre lloc sense acord de govern. L'acord de govern ha vingut a posteriori, s'ha negociat a posteriori, per això s'ha tardat un tant en fer aquest plenari d'organització de l'Ajuntament i en donar compte dels decrets de delegacions i de les diferents competències a diferents regidors, perquè el pacte o l'acord de govern es va tindre que negociar a posteriori. Això, bueno, s'ha dit públicament, jo ho he dit públicament, i era important negociar bé aquest acord de govern, no quines responsabilitats anava a tindre, no només quines responsabilitats tindria cada regidor, cada regidora, sinó sobretot el què, unificar criteris. El Partit Socialista i Compromís veníem d'una legislatura en la qual nosaltres érem govern, ells oposició, havien tingut diversos desencontres, havien tingut diverses qüestions que ens havien dividit i per tant calia parlar-les, calia negociar-les, calia unificar criteris perquè el govern prenguera diguem-ne, marxa d'una manera en fi, saludable. I és de veres que estava vostè, bueno, vostè, el seu partit, Compromís, negociant ja i pràcticament ho tenia tancat el pacte amb el Projecte Oliva? Sí, jo ho he dit públicament, no ho he amagat en ningú moment. Nosaltres les circumstàncies les he contades, és a dir, nosaltres estàvem ja a punt de signar mitja hora abans del ple o 40 minuts abans del ple, estàvem a punt de signar l'acord de govern, un acord de govern amb Projecte Oliva. És cert que havien vingut negociant, també havien tingut negociacions amb el Partit Socialista, però que no havien arribat a bon port, i en aquest moment pues, es va produir diverses cridades telefòniques del cap de gabinet de Mònica Oltra, que em va passar a Mònica Oltra, que m'havia dit que s'havia negociat finalment amb el PSOE aquest acord d'investidura per a 4 anys. Va rebre també altres cridades de Carlos Fernández Bielsa, el cap, diguem, de política municipal del PSOE, també el representant de la Comissió de Pactes Municipals de Compromís, Josep Miquel Moya, que a més és de Gandia, i bé, en aquestes circumstàncies se va produir mitja hora abans del ple, vaig ser coneixedor que el Partit Socialista anava a votar-me per a la investidura. És cert, ho he contat i va ser així. I com va ser la seva reacció? Bé, va ser un dia que recordaré no d'una forma agradable, òbviament, perquè considere que en fi, les formes pues, no van ser les adequades. La nit anterior, la vesprada abans, havíem estat parlant. Jo crec que ja s'haguera pogut arribar la vesprada anterior a alguna cosa, si definitivament s'arriba, però en qualsevol cas la nostra assemblea local i el nostre partit, en l'ordre de prioritats, va establir que la primera prioritat era si era possible formar govern i ostentar l'alcaldia els 4 anys, això era la primera prioritat, i si no, pues, òbviament havia donat llum verda també a l'acord en Projecte Oliva. Però no recordaré aquest dia com un dia massa agradable, perquè la veritat és que va ser tot massa forçat, i
i bé, sense pràcticament temps de poder negociar ningun acord de govern que va haver de negociar després, en acabant. Què li va dir a Yolanda Pastor, la portaveu de Projecte? Bueno, pues li vaig dir la veritat, eh? Li vaig dir el que acabé de contar, que havia rebut una crida, que anaven a votar-nos per a la investidura, els 4 anys d'alcaldia, que era la prioritat de la meva assemblea i òbviament, pues, devia de ser fidel i lleial al meu partit. Com va solventar les seues diferències personals, perquè ens costa, les seues discrepàncies amb Anna Morell, la portaveu socialista? Bé, jo sempre dic que quan un té les responsabilitats de govern ha d'aparcar qüestions personals. L'Ajuntament o el govern, hem assistit al govern de l'Estat a un espectacle, jo crec, també prou lamentable en aquest sentit, és a dir, l'Ajuntament, el govern no és un club d'amics, no és un... Allí l'objectiu no és acabar anar-se'n de dinar ni fent amistat, si passa això millor, sempre és millor, però si no, pues hem d'estar per damunt d'aixes qüestions, saber que n'hi ha alguna cosa més important, que és la governabilitat i que és tota una ciutat, que són tota una sèrie de necessitats i la gestió municipal, i per tant, pues, s'ha de procurar aparcar tot això i en l'àmbit de l'Ajuntament, pues, que les coses estiguen clares, coordinar-se, cada un assumir les seues responsabilitats i dur endavant un projecte comú de govern i en fi, i un programa per a millorar la nostra ciutat. Vull dir, jo crec que aquest és l'objectiu principal i a partir d'ahí, però bueno, si personalment no n'hi ha feeling, com es diu, doncs no n'hi ha. Parlem un poc de les qüestions prioritàries per al govern municipal. Abans de fer-se, entre cometes, el repartiment de les regidories i de les responsabilitats, de fer l'estructura, es van parlar de les prioritats, d'allò que s'anomena el que. Recordem-les. Sí, bé, Oliva en aquests moments té una sèrie de prioritats que nosaltres considerem que no pot aparcar per més temps. Si volem solucionar el dia a dia i si volem que Oliva canvie en quant a les necessitats bàsiques, perquè jo crec que en això coincidim quasi tots els partits, és a dir, Oliva té mancances del dia a dia que els ciutadans estan transmetint-nos des de fa molt de temps, en quant a manteniment general de la ciutat, pel que fa a recollida de fem, pel que fa a neteja viària, pel que fa a les reparacions de coses tan bàsiques com les reparacions de les voreres, pel que fa a enllumenat públic. Té un problema important pel que fa també als edificis municipals, principalment administratius, però també d'altre tipus, com puguen ser la futura Casa de la Cultura, com pugui ser el Teatre Olímpia. Tindre els edificis municipals com cal i en bon ús és importantíssim per a que l'Ajuntament pugui donar un bon servei a la ciutadania i siga més àgil, i per tant l'inici de legislatura anem a centrar-lo en aquestes qüestions, és a dir, en la reforma i implementació dels edificis municipals per a, en uns casos, acondicionar-los a la normativa legal vigent, en altres casos perquè requereixen d'una reforma. En aquest sentit, pues, tenim el projecte més important, és la reforma de l'antic col·legi Hort de Palau, que en aquests moments la primera fase ja està adjudicada i va procedir-se a la licitació de la segona fase, va acollir en fi, un bon grapat de funcionaris, sobretot de l'administració central, la mateixa reforma del mateix edifici de l'Ajuntament, l'acabament del retén de la policia local, que està desbloquejat, el mateix acabament de la Casa de la Cultura, l'antic edifici del centre olivense. Està pendent també el nou contracte de la recollida de fem i neteja viària, el contracte de la neteja de platges, i això és, diguem-ne, lo prioritari de partida, no? També requereix una sèrie de mesures urgents en matèria de personal, de reforç del personal, que també estem treballant en això. I, en fi, aquest és el primer objectiu que tenim, òbviament sense renunciar a altres objectius i projectes que estan en marxa. Tenim més de 3 milions d'euros per adjudicar del pla edificant, que va suposar una millora a centres escolars importantíssima. Tenim vora 1 milió d'euros, també, pel que fa a dos projectes emblemàtics del casc antic, com pugui ser la primera fase de restauració del Palau Comtal d'Oliva, el segon monument que va ser declarat històric nacional en tot l'estat espanyol, en 1920. Tenim també la primera fase de restauració de l'enginy, són fons FEDER, vull dir que financien el 50% d'aixes actuacions. I tots els arros que es van anunciar fa poc. Efectivament, els arros, n'hi ha dos projectes també que van a licitar-se allà, com és la reforma del carrer
carrer Sant Vicent, i com és ara format dels carrers Sant Pancraci, carrer Ponent i carrer Divina Gràcia, l'entorn del Caragol, també en el barri del Pinet. Tot això està en marxa. Tenim altres qüestions de competència supramunicipal, però que estan en el bon camí, com pugui ser el centre sanitari de Sant Francesc. Sabem que s'està en aquests moments licitant el projecte constructiu, la redacció del projecte constructiu. Està la qüestió de la carretera que uneix Oliva en Viles, no per la platja, sinó en el poble, que també per fi ja s'ha publicat després de moltes gestions al llarg de l'última legislatura. I ara s'ha publicat també aquest projecte de millora, que va suposar una millora substancial. Sabem que s'està redactant el projecte de millora de l'encreuament de la carretera que ve de Pego, la 715, que suposarà no només una millora de l'encreuament on està el punt de refrescos Iberia, sinó la implementació de dos vials de servici paral·lels a la carretera per a major seguretat de ciclistes, dels cotxes que s'incorporen, tenint la connexió sud d'Oliva. El projecte s'ha adjudicat ja provisionalment, i tenim el tema de la depuradora també. És a dir, tenim moltes qüestions que s'han treballat moltíssim al llarg de l'última legislatura i que anem a continuar treballant, i per descomptat també pues altres projectes ja, diguem-ne, que cada regidor delegat en el seu pla de legislatura està treballant. Però diguem-ne que això que t'he dit a grans trets, en termes generals, diguem, és l'impuls que pretenem donar-li a aquest inici de legislatura. Esta vesprada, Mònica Oltra es reuneix amb el president del govern en funcions, en Pedro Sánchez, a València, per tal de veure si Compromís finalment diu sí a una possible segon intent d'investidura. Si vostè estiguera en aquesta reunió, què li demanaria a Pedro Sánchez? Jo crec que la qüestió que ja ha demanat Joan Baldoví, que ja ha dit Mònica Oltra, i que ha demanat fins i tot el seu partit, és a dir, és clau per als valencians la reforma del finançament autonòmic, sobretot perquè som... I pel que pertoca a Oliva. Sobretot perquè som els pitjors tractats. Jo crec que en aquestes reunions no se parla de municipis en concrets, perquè si no seria... Per això li dic que si si no, poc operatiu. Joan Baldoví sap exactament, a més perquè sempre que faig qualsevol gestió a Madrid està informat, sap que nosaltres en aquests moments tenim pendent del Ministeri de Medi Ambient el tema de la depuradora, i que del Ministeri de Obres Públiques o del Ministeri de Foment, en aquest cas, tenim, sobretot, la nostra prioritat és el tema de la connexió sud d'Oliva, i que tenim també, encara per acabar, el projecte de la binació de l'Ambla Gallinera amb aquesta construcció de la presa. Això són els tres projectes més importants, n'hi ha altres, i Joan Baldoví és conscient perfectament. Però jo entenc que sense un millor finançament, els valencians i les valencianes no anem a ser ciutadans de primera, o com la resta de ciutadans de l'estat espanyol, no anem a poder finançar adequadament la nostra educació, no anem a poder finançar adequadament la nostra sanitat, no anem a poder tindre les infraestructures que ens pertoquen, i per tant jo crec que això és una qüestió clau que ja s'ha dit, que Pedro Sánchez coneix sobradament, que no s'aborda mai, ni Pedro Sánchez ni Rajoy ni els governs anteriors han abordat mai la qüestió del finançament. Són massa anys que els valencians tenim aquest sistema de finançament autonòmic que no és igualitari per a tots i ens perjudica, i sense aquest sistema de finançament no van a poder ser dur a terme, ni este govern ni qualsevol altre, les polítiques que s'estan esperant per part de la ciutadania. Bé, se me'n va el temps, senyor alcalde, però sí que m'agradaria preguntar-li, ja que estem en estiu, com està transcorrent la campanya turística a Oliva? Bé, la campanya turística d'Oliva... Quines són les sensacions que té vostè com a alcalde? Bé, ara ja entrem en agost, entrem en temporada alta, ja se nota que els turistes han arribat. Jo com a alcalde tinc una doble perspectiva, la de que els turistes estan i després que els problemes es multipliquen, que és una altra reivindicació que fem sempre els municipis turístics, és a dir, estem molt poc compensats com a municipi turístic. Nosaltres en aquests moments no m'atreviria a dir que doblem població, però tenim prou més població de la que tenim. Això comporta pues, que hem de donar més servei en general, comporta una major pressió. Nosaltres volem el turisme, volem que vinga, però també volem que aquest fet diferencial de, per ser municipi turístic, també s'estinga en compte. Per tant, jo com a alcalde tinc la satisfacció de veure que, en fi, que Oliva en estos moments, pues, els locals estan plens, els bars, els negocis turístics, però també tinc la perspectiva d'alcalde de que els problemes es multipliquen, les queixes dels turistes, les queixes de ciutadans, i per tant anem a procurar també incidir també en la millora en estiu de totes les condicions de les nostres platges i del nostre municipi, de les nostres infraestructures turístiques i en general per a que els turistes pues, se senten el millor possible en la nostra ciutat, i això sigui compatible també pues, en la gent que vivim tot l'any a Oliva. David González, alcalde d'Oliva, li agraeix moltíssim que s'hagi acostat així als estudis de Ràdio Gandia Ser, del Club Ràdio Gandia. Vostè mateix ha patit
patit esta matí pues, les conseqüències de no tindre una connexió sud per la comarca de la Safor. Li agraïm moltíssim perquè sé que és un esforç arribar des d'Oliva fins a Gandia. Moltes gràcies, li esperem segurament en més ocasions en esta legislatura. Moltes gràcies.